Benvingudes i benvinguts en aquesta càpsula d'història d'Andorra. Abans de començar, voldria donar les gràcies al Centre d'Estudis Històrics i Polítics des de l'Institut d'Estudis Andorrans per la invitació a participar en aquest format de càpsula. Una iniciativa molt interessant i important en aquests moments de distanciació social on més que mai necessitem una unitat de poble i més enllà una unitat global. Em presento. El meu nom és Claudine Tarrant. Soc doctora i les meves recerques s'enfoquen al voltant de les dones i de la política a Andorra. Ara us parlaré de les primeres dones en la política a Andorra. Soc perfectament conscient que és més fàcil treballar sobre un període molt llunyà que sobre un període més proper a avui dia. Però, amb molt de gust, accepto aquest repte. A més, aquest mes, celebrem els 50 anys del dret de vot de la dona a Andorra. La simbòlica és molt forta. Deixem de banda el confinament i tornem mesos enrere. El 2019, el país va celebrar els 600 anys del Consell de la Terra, que és la primera forma de parlament documentat a Europa. Durant 6 segles, l'Assemblea medieval es va transformar i adaptar per convertir-se, a partir de la Constitució del 93, en la seu de la sobirania del poble andorrà. El 2019, també, el país va celebrar l'aniversari dels 50 anys després de la resposta del Consell General a la sol·licitud que havien presentat 370 dones andorranes pel reconeixement del dret de vot. Com ja sabeu, cap suspens, les últimes eleccions del 7 d'abril del 2019 van renovar el panorama polític i van dibuixar un nou escenari polític. La 8a legislatura constitucional s'inicia amb l'elecció de la primera dona síndica de la història. Com hem arribat a la primera dona síndica de la història? Com hem arribat a la paritat perfecte sense quotes al Consell General dues vegades i al govern? Sense quotes, l'hem de dir i de repetir, és molt important. Quantes dones es van comprometre en la vida pública fins ara? Quins eren els perfils d'aquestes dones? Com van viure l'experiència de la política? O, tot simplement, quines són les pioneres en la vida política? Tantes interrogacions que ens podem preguntar, però intentaré enfocar breument la càpsula sobre les pioneres en la política. No hem d'oblidar que, de manera general, la construcció de la història es basa en la confrontació de diferents testimonis. La memòria individual és imprescindible per construir la memòria col·lectiva que representa la història d'un país i d'un poble. Gràcies a aquesta memòria individual, amb moltes converses i també amb molts anys de doctorat, ara us puc parlar dels primers passos de les pioneres en la política. Haig d'insistir sobre el fet que aquest treball s'ha fet possible amb l'amable participació de dones i homes que van inscriure la seva acció abans i després el procés constituent. Aquest conjunt de memòries polítiques em van endinsar-me en la política andorrana. Necessitem totes i ens necessitem totes. Aquestes són les paraules que reflecteixen el sentit de la crida de les andorranes amb l'objectiu d'obtenir el dret de vot. Cap al 1967, les andorranes havien entès que la mobilització podia tenir èxit amb un moviment unitari, unit i unànime. El reconeixement dels drets civils concedit a les andorranes a mateix nivell que els homes ha estat un llarg recorregut que comença al 1967 fins al setembre 1973. Clar, no s'ha de descuidar que alguns homes van fer pinyes amb les dones, els van ajudar. El 14 de desembre de 1971,
fou una data clau en la igualtat de drets entre homes i dones, on per primera vegada les dones de nacionalitat andorrana van poder exercir el dret de vot. És important ressaltar que era el primer vot també pels joves andorrans de 21 anys que podien participar-hi, ells de mares andorranes. Tradicionalment, a les societats occidentals, els homes tenen el monopoli de la vida pública i dels esdeveniments històrics. Les dones queden relegades a un segon pla, mentre que algunes lluiten pel desenvolupament de noves idees. Les primeres andorranes en política es veuen motivades per un compromís cívic. Volien abandonar la seva posició de simple beneficiari dels drets, posant el seu pensament i la seva acció al servei d'una cosa col·lectiva. Aquestes pionieres van obrir el camí de la democràcia a les noves generacions. Unes dones valentes que fins ara el seu protagonisme és massa desconegut. No entraré en tota la cronologia de les pionieres en la política, any per any, però agafaré algunes dates per entendre el seu rol en la societat. Tornem a contextualitzar, així ho tindrem més clar. 1970, dret de vot concedit a les andorranes. 1973, dret a les andorranes de ser elegides. A les eleccions del 73, les llistes comunals ja comptaven en candidates. Eren quatre. Una en camp, una a Andorra la Vella, una a Sant Julià de Lòria i una a Escaldes-Engordany. Una sola dona va ser elegida a Escaldes-Engordany, que era quart en aquest moment, ja que la creació de la parròquia data del 78, com sabeu tots. Lorediana de naixement, però escaldenca d'adopció, aquesta dona va ser durant 40 anys mestra a l'escola francesa. En la cronologia de les pionieres, al 1984, una dona va entrar a la Casa de la Vall per a cobrir la vacant deixada d'un conseller. No obstant això, haurem d'esperar les eleccions nacionals del 1985 per tenir la primera consellera general elegida democràticament per la parròquia d'Escaldes. No tindrem el temps d'enfocar-nos sobre l'anàlisi del per què les dues primeres dones elegides democràticament provenen d'Escaldes. Mentrestant, si creuem el perfil d'aquestes dues dones, constatem que totes dues més són mestres de l'escola francesa. La idea que les mestres tenen un paper en l'educació cívica és concreta. En aquesta idea s'afegeix que hi ha un rol indirecte en la política. A veure, dues generacions separen aquestes dues andorranes. La primera, com la segona, transmet a les generacions d'alumnes els valors de la democràcia. Aquest fet és una realitat. Aquestes dones, mestres de formació francesa, han treballat conscientment o inconscientment a l'hora de dibuixar perfils de les noves generacions. Van inculcar valors com la laïcitat, l'humanisme, l'obertura d'esperit i la tolerància. Són valors que creen la consciència política de l'alumnat. L'alumnat es converteix en el ciutadà de demà, en nous votants i després en una nova classe política. En aquesta òptica, analitzant el perfil de la classe política andorrana dels anys 90, podem constatar que la generació que treballa per la Constitució prové d'andorrans que han fet els seus estudis universitaris a França. Béziers, Montpellier, Perpinyà o Tolosa. Es tracta d'una noble classe política formada per l'escola francesa. Més enllà, es pot considerar que en els anys 2000,
assistim à l'émergence d'une nouvelle classe politique, la de formation espagnole. D'ici un parell d'anys, une nouvelle génération se positionnera en la vie politique del pays. Es tracta de la classe politique de formation andorrana. Bueno, dit passant, aquesta classe politique ja hi és. Tenim un exemple concret amb un conseller general que va ser elegit a les darreres eleccions i que va néixer l'any de la Constitució. En definitiva, Andorra està influenciada directament pels dos països veïns. De fet, les idees socials i progressistes provenen de la part de França. Pel que fa a Espanya, aquest país és a l'origen del teixit econòmic d'Andorra. M'explico. Un gran nombre d'espanyols van acollir aquí. Aquests espanyols van obrir les primeres botigues i van llançar posteriorment el boom econòmic. En breu, les andorranes tenen l'oportunitat de jugar un paper polític clau per al desenvolupament del país. Així com les dones tenen drets civils, es converteixen en ciutadanes de ple dret. Troben el seu lloc al món polític andorrà de manera natural, sense cotes, al cap de 50 anys. En una projecció més o menys a llarg termini, ens podem demanar quin serà el perfil i la visió de futur portada per la primera dona cap de govern. La pregunta queda encara oberta. Aquesta dona s'inscriurà en la història del país. La meva aportació no té la prepotència de donar fets absoluts amb una veritat històrica estàtica, sinó que contribueix a una reflexió sobre els elements factuals amb una matèria inèdita. Com ho escrivien el síndic general Vicenç Mateu i la subsíndica general Mònica Bonell en la publicació sobre els drets polítics de l'andorrana, publicada pel Consell General en 2011, a la classe política li pertoca complir els seus compromisos. A l'electorat, recordar el sentit crític i la sinceritat d'unes dones de totes les edats i condicions que van saber canviar Andorra. S'hauria d'afegir que la recerca científica té com a compromís fer accessible la història del país i, doncs, posar en llum el protagonisme de totes aquestes dones que van contribuir a la història política d'Andorra. Són uns models per a les generacions futures i per a la futura generació d'andorranes i d'andorrans que iniciarà aviat un càrrec polític. Hem de tenir present a l'esperit aquestes dones valentes perquè mai s'oblidin. Ja haureu entès que la història política d'Andorra és molt rica i podrien parlar-ne hores i hores. Espero que aquesta part d'història us hagi fet passar una estona de records per als que l'han personalment conegut i d'altres que l'acaben de conèixer. Bé, gràcies de nou a l'Institut d'Estudis Andorrans per la iniciativa i acabaré amb unes paraules d'agraïments a les pioneres que en van obrir la porta de casa seva. Gràcies per la confiança, records de França, cuideu-vos i molts ànims.